Iranget. Aquesta història passa que en la tarda, en els diversos pobles de Raval, se celebraven les eires. En poble de Bussos hi vivien Maria i Pepeta. En tot passejar per l'aire, compraren un petit peix taronja. Maria i Pepeta s'emportaren el peix de casa seva i le placeren en una petita peixera. Le meteren de nom Iranget. Ai, petit Iranget, cuéntame, ¿qué te pasa? Aquesta no és casa mia. Aquesta aigua no era aigua on jo naixi. Jo naixi en llibertat. Com te podem ajudar? Què podem evitar que sigui serús? Vull estar lliure i poder tornar a casa mia. Maria i Pepeta decidissin portar petit Iranget en pla de veret. Aquí on era el riu Garuna acaba de néixer i deixar en llibertat. Òscar, quina velocitat aquesta aigua! Això tot estarà amortit. Te trapes ben? Te veiem a la cara. Qui me parla? Qui és? Soc jo, era Garuna, en aquest primer tram va així fresca, forta i arroganta, i vau cridant com els leus. Hola, Garuna, m'has ben espantat. Me diuen Iranget i voleria arribar en la mar. Jo te pugui portar en la mar Atlàntica. Vos? Tio que sí, serà una vida perfecta. Au, va, comencem amb aquesta aventura. Què hi ha que oblidem? Bon dia, Garuna. Com vos va la vida? El senyor Montarto, que vos salude de mèxim. Tu caperat de nyeu. I hagués qui és? Hola, me diuen Iranget. Ai, amiga truita, l'hemus arribaré era nyeu. I tot serà caperat de blanc. Nyeu? Blanc? No he entengut blu. Tio, aquests peixos tropicals no han vist a muntanya ni nyeu en la seva vida. Oh, Iranget, aquella muntanya d'aquí se crida Montarto. I aquell blanc que caperet son cim, ell era nyeu. Jo me quedé per aquestes aigües, cuidats-vos forçats deixats. Iranget baixa per Garuna, camí de Cabloc de Raval Vieja. Guarda, Iranget, era mia aigua de vida als pobles de tota Raval. Jo vau semiant alegria, aquí per a un passi. Adiu, Garuna. Quina aigua més límpia pura vist que era Garuna. Adixats, pobles aranesi! Oh, tu te'n t'estima, Garuna. Guarda, Iranget, entram en Vieja i tot seguit mos arribarà l'aigua de la riu Nere. Le vam a salida. Bon dia, riu Nere! Bon dia, Garuna. Com va la baixada per a Val d'Aran? Hola, senyor Riunere, soy Iranget. La Garuna me porta a la mar. Jo, un peix iranja en una riu de muntanya. Tio, Garuna, t'has tornat joca. Aquí vos deixarà mi aigua i no vull saber res d'aquest aigua. Cada cop portes més aigua, Garuna. Què hi ha, cro? És Usi, no crides pas. Xxxt! Bon dia, Usi. Quin és pan? Un peix iranja. Hola, senyora Usi. Deja heu cercat cova, t'ha passariu, Oh, en vols de Margalida, al camp de Bussos, que ja ho hem cercat, un lloc de poder dormir. Heu de menjar, més sense molestar les abelles ni les huelles. Pensa que tot heu de viure en harmonia. Ai, Garuna. Au, tira enxús, que aquest peix se te va congelar a Riverigüer. Anem, Garuna. Adiu, Usi. Campa, Iranget, deixant Bussos endarrere i passant Pont de Rei. I arribam en França. I deixaram d'escoltar a parlar en aranès. Ui, te trapi trista. Què te passa, Garuna? Ai, Iranget, t'entení també. Este lluny de casa tua és difícil. Les meves forces les he destinat a cuidar la terra aranesa i ara arribi en la mar. En la mar? Deja? Aquí ho que era mar Atlàntica. Campat, Iranget. Ara soy un peix gran.
ara que arribe fin del nostre viatge, que te vau a demanar un favor. Oh, dits-me, què vols, Garuna? Per aquí o per on passes, de més persones que te trapes qu'un de l'estut acro que has vist en a Val d'Aran. No patisques, Garuna, le contaré amunt que era Val d'Aran ell era més polida ribera que els rius de tot el món, que era seva llengua ell un tresor a cuidar i conservar, que sos animals són bèsties granes, precioses i respectuoses, que sues muntanyes, nautes i capelades de neu, amurasen el seu, e que era sua joia, millor salvada, ell et són al riu, era Garuna, que les cuide, les da vida i les protegís. Gràcies, Garuna. Bon viatge, Iranget! Egun de condat que ja ha acabat. Esa no és mentida, que serà veritat.